Vinga, molt bones, doncs això és Canal Marrec i aquest és el vídeo resum de l'actuació de la Fira de l'Embotit de Bescanó. I bueno, sóc en Xiqui i aquí al costat tenim l'Aleix, que és una mica, va ser el director de càmeres en aquesta gravació. Molt bona tarda, Aleix, què tal? Bona, Xiqui, què tal? Bé o no? Bé, no, bé, no. Aquí, a veure, intentarem explicar una mica, no, els castells que vam fer i com va anar. Això és la Fira de l'Embotit de Bescanó. Vale? Bueno, i abans de que m'ho preguntis tu i m'ho pregunti qualsevol, és el local de Marrecs de Salt, no estem a Bescanó, però això es deu a que, bueno, es va anul·lar l'actuació a última hora i com a solució alternativa doncs es va considerar oportú actuar aquí al local dels Marrecs. I res, el que estem veient són els pilars de quatre d'entrada i ja està, són pilars de quatre Marrecs. Marrecs que en va fer tres. Marrecs en va fer tres, correcte, són els de blau, i la colla Castellà Figueres són els de lila, i els esperxats de l'estany són aquells de verd estany. Que se suposa que el verd aquell és el color de l'aigua de l'estany de Banyoles. Ah. No, no és conya, eh? Sí, és així, és així, eh? Va, i els Marrecs? Què vam fer els Marrecs? Doncs vinga, primera estructura, 5 de 7. Què et va agradar això? Com... Que, a mi em va agradar el castell, el que no em va agradar és que no vaig poder gravar bé. Però... Ah, bueno. Va, però, ja. Sí, sí. Vale, sí, descobrireu ara quan pugin dosos que, bueno, poder... La cosa va quedar una mica tallada per dalt, eh? Que però potser l'enxaneta us l'heu d'imaginar una mica. Bueno, ja està, però sabeu el moviment aquell de l'aleta? Doncs el fa igual, vale? En sèrio. Va, i res, això és, diria que és el segon 5 de 7 ja de la temporada per part de Marrecs. I, bueno, res, molt bé. Clar, perquè l'última també el vau fer, o sigui, la primera. Sí, la primera actuació ja també el vam fer. I, bueno, és un castell que se'ns dona bé. Vull dir, ja anem fent. Thank you.
Vale, ara un 7 de 7. Vinga, un 7 de 7 de marrecs. Vale? El 7 de 7, perquè et facis la idea, ve sent com un... Bueno, com un 5 anava a dir, però no, és igual, és una estructura composta també, vale? El 5 és un 3 més 2, per dir-ho així, és una estructura de 3 amb un 2 enganxat per un costat, i això és una estructura de 4 més 3, vale? És a dir, és una estructura de 4 amb un 3 enganxat per darrere, vale? I és com, bueno, és més ample que alt, gairebé, eh? Sí. No, estèticament poder no és el castell més bonic que hi ha, vale? Però bueno, és un castell que serveix també... Lo que sí és que el que jo volia dir és que el vídeo, que és el que em comentàvem abans, sí. Realment l'actuació no va estar composada així, perquè primer es va fer Marrecs, després la següent colla, després la següent colla, sí. I així van fer tres castells cada un. El que passa que aquí els hem ajuntat i... Bueno, hem fet una prova, no? A veure... Sí. A veure què tal. I això, i després doncs, vindran les següents colles amb els seus tres castells. Sí, sí. Bueno, aquí veiem l'estructura del set. Sí que és veritat que terços, diguem que no van estar massa còmodes, almenys, per lo que es veu aquí a terços del quadre, i el que recordo dels comentaris que sortien i tal, van ballar una mica, terços del quadre. Però, bueno, són aquests d'aquí, el mocador aquest que veus aquí al mig, i això, doncs, bueno, sembla que el van haver de treballar una mica, tampoc sense... Vull dir, no es veu que patís tampoc en cap moment, eh? Però bueno, i això, i veurem, bueno, ja veurem, no?, com va. Primer hem posat els tres castells de Marrecs i després, doncs, bueno, posarem els de les altres colles. I ara, per acabar, doncs pues vinga, el totxo. El 9 de 7. El 9 de 7. Vinga, aquí sí que puja més gent que es queda a terra, pràcticament, eh? Això és un Cristo de Déu, eh? La veritat és que aquí aprofito per reivindicar una mica, jo que sempre he sigut molt crític amb el 9 de 8 com a gran castell de gana extra que molts reivindiquen, bueno, s'hauria de tenir un respecte, eh? És a dir... Nosaltres vam fer un 9 de 7 i, ostres, pilles, eh? No és fàcil, eh? No és fàcil. A baix vam anar bastant de cul, tot i que per dalt no es veu patir en excés, per lo que està. Ho veus diferent, no? Des de baix. Sí. Des de dins es va veure d'una altra manera, eh? És veritat, tampoc se'ls veu allò rascant-se la panxa, però bueno. Ara, clar, jo m'imagino això, un pis més, el 9 de 8,
Això, sí que, això ha de ser un cristo de cuidado, eh? Sí, sí. Ha de ser bastant, bastant important, eh? Però, bueno, per mi no és un gama extra, eh? Tampoc. No fos cap. Però és difícil, és molt difícil. I bueno, i fins aquí la ronda de castells dels Marrecs de Sal. I res, tancaríem, vale, i ara pues, aniríem pels castellers de Figueres. Uns castellers de Figueres que per tercer any consecutiu, em sembla recordar, venen a Bescanó, Sal en aquest cas, a obrir de 5 de 7. I pues, això van fer, obrir de 5 de 7. Ah, oh, però s'ho van passar bé. Molt bé, Figueres, ja fa anys que ve... Sí, sí, venen molt potents, van fer bons castells. El 4 Magulla que veurem ara després del 5 potser és el que més els hi va, bueno, els hi va portar més feina. Però la veritat és que molt bé, molt bé. Ara el tema està en bueno, com els hi passarà, com evolucionaran durant la temporada. Això ja ho anirem veient al llarg, els mesos ho diran. No? Però clar... Són una colla que han d'evolucionar a castells més difícils i que estan en un impàs complicat. I res, un 5 de 7, la veritat és que molt maco,
molt ben executat, unes mides molt decents, molt correctes, i bueno, molt bé. Sí, molt prometedor. El quadre set amb agulla. Quadre set amb agulla. Que és el que és i també els va sortir molt bé. Els va sortir bé, però van haver, aquest el van haver de treballar bastant. Què vols dir? Bueno, ara ho veuràs. Bé, quan pugi...
Però bueno, sí que veuràs, ara veuràs que els terços van anar una mica de cul, no? Van acabar una mica deformats i van patir. Això passa perquè, clar, la pinya va més suelta, el quadre s'agafa doncs, més obert i, per tant, queden més estirats. Aquí també no veiem, el terç que no veiem que quedaria a l'esquerra, vale? És a dir, el que quedaria com mirant a la porta del local, vale? A l'esquena del pilar, bueno, aquell va anar, pobret, tio, s'ho va haver de currar molt, va haver d'apretar, vale? Com els altres, alguns també, però aquell poder, la posició, va quedar més exagerada. Aquí a la mínima es nota. Sí, ja ho veus a l'esquerra, per exemple, doncs com va traient cul, no?, també. Sí. I bueno, i després res, pues sortir ràpid i cri. I al final la terça aquesta, molt bé. Va fer molt bon pilar de 5, la veritat és que sí, eh? I res, per acabar un 4 de 7 de Castellers de Figueres. Que molt bé, és que clar, respecte als castells que vam fer l'any passat, vull dir, vam fer el 7 de 7 i després hi ha poca cosa més, no? Em sembla que va ser en el primer que van fer un intent, potser? Un peu desmuntat. Això. Vam fer un peu desmuntat. Va, no és intent perquè el castell no havien començat a sonar gralles i per tant... Ah, val, és abans. És abans. Doncs, si només desmuntes la part de baix és el peu. No val, saps? Va, no cuenta. Va, clar, és el joc. Això és quan no ho veus gaire clar i dius... Sí, exacte, sí. Bueno, és perquè no has agafat bona posició, veus que un està més cap a l'esquerra del que toca o no sé què... I dius, tu, doncs baixem i tornem a muntar bé. Sí. I ja està. Si després decideixes tirar amunt, aleshores sí. Si després baixes és un intent desmuntat. Saps? Que és va, el que va. Sí. Però si no l'has tirat amunt, i tirar amunt vol dir quan sonen gralles. Ah. El joc és... No? Cada castell té el seu moment en què, a partir de... No? Per exemple, aquí, amb els castells de 7, quan pugen terços sonen gralles. Això vol dir que tu tens els segons que poden pujar, col·locar-se... S'ho miren, parlen, que està bé, no està bé, ai, un passet a la dreta, això que ens molesta tant en els baixos, i aquestes coses, però, bueno, i si diuen no, amunt, terços amunt, doncs pues, sonen gralles i au. Thank you.
la guerra. Vale, doncs ara veiem... Els esperxats de l'Estany. Van començar 3 de 6 en agulla. Uh-huh. Aquest va ser el primer que van fer. Uh-huh. Molt bé, bueno, esperxats. Molt bé, molt bé, molt bé. Llavors comencen a rodar pues, la gamma de 6, que és el que els toca, aquestes alçades d'any. I bueno, i van movent gent, vull dir, no? Vull dir, tampoc se'ls veia senteta. Però i què vols dir d'aquest any? Bueno, que estem a principis de temporada. Ah, va. Estem a mes de març encara. Sí, sí. I aleshores, clar, no, com tots. Sí. Clar, se suposa que encara no estàs al teu màxim nivell. Vale, estàs clar, començant clar. A rodar. Saps com escalfant? Clar. Sí, sí, sí. I res, doncs... 3 de 6 amb agulla, molt bé, molt bé. Un 4 de 6? 4 de 6, sí, sí. La veritat és que van fer castells en general força bé. I bueno, no sé com ho vas veure tu, però va ser una diada prou fluida. És a dir, sí. O què, se't va fer pesat o no? No, però és que jo, la veritat és que... Prou feina tenies. Primer que sí, que jo gravant se'm passa el temps volant, també t'ho diré. I aquell dia potser no se'm va passar tan volant perquè estava intentant fer els plans petits que al final m'he posat. Però la veritat és que m'estic sorprenent de... No m'ho recordava així jo tot. Ah, vull dir, jo en el meu cap, de quan era més petit, ho veia com super complicat yeah. I ara potser igual continua sent complicat, saps què vull dir? Sí. El que passa que ja es veu com que
Saps com quan un professional fa una cosa que et sembla que és fàcil? Sí, exacte. Doncs és clar. Això mateix. Bueno, és que estem una mica més entrenats, potser, no? Clar, ara, quan tu miraves castells, tothom portava 4 dies fent-los. Clar, clar, clar. I ara aquella mateixa gent porta 20 anys fent castells. Que és el que té, sí, sí. Clar, no? Quants anys porta la teva germana allà? Pues, uf, pues això. Bastants, bastants. Clar. Home, tota la seva vida, pràcticament. Clar, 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 clar. No? Sí, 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 sí. Doncs clar. Ella és més bona ara que quan va començar, lògicament. Home, no? I com ella, doncs, tants altres. Sí, clar. I ara fan el 3 de 6. I ara fan, acaben amb un 3 de 6? Sí. També, bueno, veiem doncs, que van anar rodant bastanta gent, vull dir que els segons han anat també movent-se. Bueno, molt bé, la veritat és que... Molt bé, molt bé. I aquestes colles totes porten la mateixa quantitat d'anys que vosaltres, o no? No. Figueres sí. Vale, en Figueres hi ha mesos i una... bonica i eterna discussió sobre qui va néixer abans. Saps? Com quan tens bessons i diuen jo vaig sortir abans. Pues més o menys és això, no? Una mica. Però van amb mesos de diferència, vale? Vull dir, res. I Esparxats no, Esparxats són una colla més nova. Vale? Porten, van celebrar el 5è aniversari. Ah, val. Vale? L'any passat van fer el 5è aniversari. Vale, bueno. Aleshores, bueno, són més joves, se'ls veu, mouen amb gent. També, doncs, clar, no tenen gent que porti 15 anys o 20 anys fent castells. Ja, ja, ja. Bueno, igualment se'ls veu apassionats, ja. Sí, se'ls veu molt apassionats, tenen aquella força de la joventut. Sí. I és veritat, ganes de fer coses diferents. I, bueno, també s'agraeix, s'ha d'innovar. Sí, sí, i, sí, sí. No, no, la veritat és que...
res, i aquí estem veient els pilars de despedida, que per acabar, doncs res, les colles convidades van fer pilars de 4 i Marrecs van fer un pilar de 5. I res, bueno, doncs, Xiqui, ens veiem al pròxim, resum. En parlem, va. Va. Adéu, que anem al Marrec. Adéu.